L'estand institucional de la Fira de Sant Isidre s'ha dedicat a la lectura amb motiu dels 15 anys de la Biblioteca de Viladecans. Precisament, l'alcalde ha aprofitat per anunciar la planificació d'una futura xarxa de biblioteques a tota la ciutat. Per nosaltres, l'èxit escolar és un element clau. Viladecans no pot créixer econòmicament, socialment, si no creixem també a nivell de la formació dels nens i nenes de la ciutat. Dintre d'això, el foment de la lectura, el foment del coneixement és bàsic. Per això m'he encarregat a la biblioteca, a la Diputació, una xarxa de biblioteques, un, una planificació de la xarxa de biblioteques de Viladecans, de créixer a nivell d'equipaments bibliotecaris en un futur. L'estand acull diferents activitats, com ara escriure contes, crear la mascota de la biblioteca o l'intercanvi de llibres.